Sí, era un partit important per tot, perquè era el derbi, crec que allà ens van guanyar i teníem aquest això de voler guanyar el derbi, sobretot perquè hem aconseguit fora de casa dos resultats, els dos últims, excepte havíem aconseguit que ens està costant molt fora de casa i l'últim l'havíem guanyat i encadenar aquesta lliga a dos victòries és molt important, no? I sobretot per això sabíem que guanyar avui era un bon pas endavant i l'equip ens ha costat molt, moltíssim, perquè ells defensivament ens han tapat molt bé i ens ha costat molt la primera part, però al final per insistència, igual no tant per joc, però per insistència i per voler, hem aconseguit una victòria important. No, i la primera tampoc, el que passa que era la sensació que sí que en el tema de duels i en el tema de segones pilotes, simplement amb el saque seu de porter la pilota es quedava per aquí, ens provocaven faltes, que d'aquí ha vingut el gol i ens faltava un puntet d'intensitat, jo crec. No? A vegades al futbol no jugues bé o el rival et fa que no juguis bé o que no tinguis aquesta fluïdesa en el joc, però l'altre no ho podíem perdre i crec que hem donat un pas, ells també per la calor i perquè és un equip igual nosaltres tenim més joventut, han baixat una mica i hem aconseguit encertar sobretot amb el segon gol que els hi ha fet mal. Aquesta lliga són tots difícils perquè el Barbastre és un equip que està baix però ja va demostrar aquí que competeix molt bé, avui crec que ha empatat 3-3 i no sé com anava i el camp no sé com estarà, no? Però sobretot més que el camp és que qualsevol equip, ja es va veure la setmana passada a Porreres, que era un equip que estava a la zona baixa i vam estar fins a l'últim minut patint. Ens dona energia per anar i poder pensar en positiu, però sabent els peus a terra que tots els partits són complicats i la setmana que ve ho és, per suposat.